Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Aquí estem al Tarragona 100%. Benvingudes i benvinguts a aquest programa que analitza l'actualitat tarragonina des d'aquí, des de Ràdio Ciutat de Tarragona. Avui, a les portes de l'estiu, volem repassar l'actualitat del port de Tarragona de la manera més immediata, però també amb projectes a mig i llarg termini amb el president del port, Josep Maria Cruset. Senyor Cruset, molt bon dia. Molt bon dia, Ricard. Tenint en compte que hi ha un nou govern a Catalunya que s'acaba de formar fa un parell de setmanes, se sent ratificat pel nou govern, tenint en compte que a més hi ha un canvi de conselleria. Damià Calvet ha deixat el govern i ara precisament el responsable de l'àrea de territori és Jordi Puigneró, vicepresident del govern de la Generalitat. Bé, aquests dies estem veient el desplegament del govern a tots els seus nivells i per tant, doncs, cadascuna de les conselleries va fent els nomenaments en la segona estructura de la pròpia conselleria i també en els òrgans que depenen d'aquestes conselleries. Les presidències dels ports de Barcelona i Tarragona són de designació del conseller, en aquest cas de polítiques digitals i territori, i per tant, doncs, esperaré, com m'agrada fer-ho a mi, institucionalment correcte, a que sigui i ell qui expressi l'opinió públicament. Però almenys n'ha parlat? N'ha tingut algun contacte? Amb el vicepresident m'ha estat parlant des del primer dia. És habitual que el president del Port de Tarragona intercanvi opinions, criteris amb la conselleria de vicepresidència, i n'hem estat parlant des del primer dia del dia a dia del Port de Tarragona. Molt bé, doncs parlant de projectes, li plantejo una mena de calendari de manera més immediata amb projectes, i acabarem d'alguna manera l'entrevista en projectes a més llarg termini. Però de moment, d'entrada, i a més una cosa que veuen els ciutadans de Tarragona cada dia, la nova seu administrativa està a punt, de fet, no? El procés de remodelació, el projecte de remodelació s'ha tancat. Quan faran la mudança? Quan obriran la nova seu? L'obra està acabada, com bé apuntes, i queda la part de l'equipament interior, l'entrega de material d'oficina per acabar d'adequar els espais interiors, i fem un trasllat en dues fases. Una primera, que aprofitarem l'estiu per traslladar-hi la part institucional a l'edifici, i després una altra, que és el trasllat de tot el que és Port Control i Salvament Marítim, que és la part que va en la part alta de l'edifici, aprofitant la visió sobre la totalitat del port que té l'edifici, que la farem passar de la temporada d'estiu. Entenem que durant l'estiu és un moment crític per Salvament Marítim i per Port Control, que no volem tindre ni un minut d'aturada en el servei. Per tant, esperarem passar l'estiu i es traslladaran, doncs, a començaments de setembre aquests dos serveis en el nou edifici. Quan parla de traslladar la part institucional, entenc, doncs, que la presidència del port i vostè mateix, doncs, i tota la gent al seu voltant tindrà el despatx a la nova seu, bé, a la nova seu, a l'antiga seu, completament remodelada. De fet, era on ja hi havia la part de presidència. El que fem és que els dos edificis actuaran en un sol conjunt. Un edifici tindrà la seu administrativa, tots els serveis més d'atenció directa en el treball administratiu de la comunitat portuària, i l'altre edifici tindrà la seu institucional, on hi haurà tot allò que té relació amb el Consell d'Administració, Secretaria General, Direcció General del Port i Presidència, que són els serveis, doncs, que estan més en contacte en allò que va i es gestiona amb el Consell d'Administració de l'autoritat portuària. I les dues plantes de l'edifici que anaven al mig o que van al mig i que estan destinades a lloguer, com les tenen? Doncs a punt per treure lloguer. Ens esperarem a la segona part de l'any, perquè d'aquesta manera també arrenquem l'edifici, doncs, amb tots els serveis interiors, i d'aquesta manera, doncs, aquella posada en marxa que sempre requereix un edifici d'aquestes característiques ho patim nosaltres, que som de casa, per entendre'ns, de tal manera que així, quan ho traiguem a lloguer, tenim la certesa que l'edifici està funcionant amb tota la seva potència. I calculen que el podran omplir? Que hi ha empreses interessades? O tenint en compte la situació postpandèmica, aquest mercat precisament ara trontolla? En aquest moment, si fos allò, el tast de mercat com està en funció de la petició d'informació, diríem que hi ha molt d'interès. I són moltes les empreses, organitzacions que estan contactant amb nosaltres per saber com funcionarà l'ocupació d'aquest espai. I, de fet, gràcies a aquest contacte que tenim, doncs estem acabant de definir el model de que concessionarem aquestes dues plantes. Seguim amb el calendari, senyor Cruset, perquè tenim també les obres molt avançades del Museu del Port, i per tant m'imagino que de manera més o menys immediata, d'aquí una setmana, es podrà obrir al públic. Ja tenen data, ja calculen quan podrà ser?
Això serà el primer que veurem, diguem, la seu institucional, com dèiem, anirà després de l'estiu, la posada en funcionament formal. El museu hi va de molt poquet temps. De fet, aprofitarem la Verge del Carme, la patrona doncs, de l'autoritat portuària, del Port de Tarragona i també del Serrallo, per en aquelles dates doncs, fer l'acte institucional d'obertura del nou museu del Port de Tarragona. Per tant, en poquetes setmanes ho tindrem operatiu i amb la voluntat de que els ciutadans de Tarragona, del Camp de Tarragona, puguin ja gaudir-ho durant l'estiu, aprofitant doncs, aquesta llau de gent que sempre hi ha al voltant del Serrallo i del Moll de Costa en aquestes dates. Eren programades, per exemple, jornades a portes obertes o el museu serà sempre gratuït pel públic en general? En fi, aquests detalls més interiors, com els tenen planificats? Sí, l'equip del museu ja està treballant, la dinàmica serà la mateixa, un museu doncs, que estarà obert de forma gratuïta en els ciutadans en l'horari habitual i després doncs, també aquestes activitats orientades a les escoles del territori que doncs, també tenen una alta demanda. L'últim any que vam estar oberts amb normalitat hi van passar 36.000 visites en aquest sentit i per tant estem parlant d'un nivell de demanda molt alt, ara que serà nou amb noves tecnologies i tot buscant un relat museístic diferent, estic convençut que tindrà una acollida encara més alta. Què representa el Museu del Port segons vostè a l'oferta cultural que s'ha anat potenciant molt els darrers anys des del Port de Tarragona? Jo crec que relliga el moll de Costa. Al moll de Costa hi trobem un espai doncs, més itinerant, com és el Tinglado 1, el Refugi 1, on les exposicions doncs, hi són temporalment i després se'n van, i després hi trobem uns elements d'estada doncs, més llarga. Hi tenim el Museu Arqueològic, que temporalment, mentre no finalitzi les seves obres, però encara va per un cert temps, doncs estan en aquest espai del Moll de Costa, i després hi tenim el museu, que la transformació que se li ha fet doncs, del relat, de l'espai, no només visual, sinó tecnològic i de contingut, doncs és molt, molt important. De fet, és el que es volia i, per tant, segur que relligarà perquè baixar al port, baixar a façana de mar, doncs també hi trobarà una excusa important que es pugui endinsar-se en el Museu del Port i conèixer, al final, la història de la ciutat, la història del port, del Serrallo i de tota la identitat que s'hi traspua en el que hi ha dintre el museu. Ja tenim clar, doncs, que el Museu del Port obrirà portes, el nou Museu del Port obrirà portes d'aquí un mes, a mitjans de juliol, en ple estiu. Aquest estiu, d'altra banda, senyor Cruset, tindrem creuers? Calculen? Pensen que hi haurà creuers? Ara que es comencen a obrir les fronteres i que hi ha més flexibilitat després del temps de la Covid-19? Nosaltres ho tenim preparat perquè sigui així. Sí que és veritat que l'aixecada de la prohibició del moviment de creuers per part de la normativa estatal, des del nostre punt de vista, ha arribat un pèl tard. Perquè jo sempre anava explicant, recordaran potser alguns dels oients en alguna entrevista anterior, en què un cop s'aixequi la prohibició i fan falta unes setmanes perquè els vaixells siguin cridats, les tripulacions s'incorporin, els ciutadans que vulguin viatjar en creuer comprin bitllets per poder-ho fer, i per tant tot això no és com anar a buscar pa, que t'aixeques al dematí i decideixes que vas a buscar pa. Tot això requereix d'un temps tant per preparar tota la infraestructura dels creuers com que els turistes decideixin fer el viatge. I per tant, aquestes 5-6 setmanes que tot això requereix, doncs ens porta que havent aixecat fa pocs dies la prohibició, ens en anem molt dintre de l'estiu. I per tant, les companyies navilieres també estan en un punt de dir anem a veure com arrenca tot i després veurem com desplega. Ho veu difícil, doncs. Jo diria que aquesta temporada la plantegem com vam fer l'anterior, que és tenir-ho tot a punt, tenir-ho tot preparat, i però sobretot dedicar els esforços a la temporada vinent, que serà la que serà normal. Fixem-nos també que efectes de territori, allò de que sempre donem aquella conversa o aquella reflexió al voltant del valor afegit dels creuers en el territori, en aquesta temporada això també va molt marmat. En quin sentit? La norma diu que els viatgers que vinguin amb creuer no poden sortir lliures a anar on vulguin. Per raons de Covid han de sortir encapsulats, només poden baixar del creuer en viatge organitzat i que no podrà aturar-se en cap lloc que no estigui previst i, per tant, molt reduït la possibilitat d'intercanvi amb l'entorn de la ciutat. La qual cosa vol dir que efectes econòmics també tindria un impacte molt més petit del que és habitual doncs, una arribada d'un creuer
en la ciutat. D'aquí que la mirada sigui en la temporada 22, en la terminal de creuers operativa i concessionada ja amb una empresa que l'exploti, i per tant doncs allí és on hi tenim l'horitzó posat. Mentrestant, preparats, perquè si arriba algun creuer, evidentment el rebrem i l'aprofitarem. Mm, el fil d'això últim que deia, la nova terminal de creuers anirà al Moll de Balears, que també està en una fase molt avançada, les obres, o pràcticament enllestit. També acabarem en aquest horitzó de mitjans finals de juliol, i per tant també l'obra, gairebé estem fent la part final de què és el donar el paviment en el moll, i per tant també hem complert aquell calendari que s'havíem fixat de que a mitjans de juliol tindre les obres acabades i entrar en aquesta segona part de l'any a concessionar la terminal que s'hi ha de fer sobre. Un nou moll no es fa cada dia, per tant, no. Què suposa el Moll de Balears en una perspectiva més a llarg termini pel Port de Tarragona? Bé, certament és una obra poc habitual, guanyar 40.000 metres quadrats al mar en l'interior del port, doncs és una obra que es fa doncs cada dècada aproximadament. I representa doncs el créixer en capacitat del port en un espai que en aquest moment no estava aprofitat perquè només eren aigües interiors, i per tant de poder-nos posicionar en els pròxims temps en el mercat dels creuers. Sempre amb aquest avantatge competitiu que jo explicava quan començàvem a dissenyar l'obra, de que aquell era un moll multipropòsit, i en aquell moment dèiem, home, vols dir que cal? Doncs jo crec que el temps ens ha portat a acreditar que va molt bé sempre fer una mirada àmplia, perquè en aquell moment poc ens podíem imaginar que potser podíem estar un període sense creuers per culpa de la pandèmia, i que per tant doncs, mentrestant podrem evidentment aprofitar el moll, perquè el moll estarà operatiu des del juliol, i mentre no arrenqui la temporada de creuers doncs hi poden amarrar vaixells i el podem aprofitar per altres finalitats. En algun àmbit en concret, aquest tipus de vaixells? És a dir, mentre no hi hagi activitat de creuers, tenen pensat a què destinar el moll Balears? De fet, el moll és multipropòsit, per tant està preparat perquè hi arribi multius. Multius, tal que diríem de manera planera. I per tant, qualsevol vaixell que hi pugui arribar per fer una descàrrega puntual d'algun element, doncs es podrà fer. El que no farem és instal·lar infraestructura fixa, deixar-hi material a llarg plaç, perquè, com deia, la temporada de creuers està oberta, i si arriben creuers, doncs primer hem d'anar allà. Com que anem avançant en el calendari, ara li proposo parlar de projectes més a mig i llarg termini, del gran projecte anomenat Calípolis Next Generation, impulsat amb l'Ajuntament de Vilaseca i amb Repsol, entre d'altres. Aquí s'aixopluguen diferents projectes, unes inversions milionàries. Expliqui'ns de manera pedagògica en què consisteix aquest projecte i després entrem en alguns detalls. Molt bé. Aquí el que m'ha plegat és allò que passaria en l'espai de frontera entre el Port de Tarragona, l'activitat industrial del polígon petroquímic i el sector turístic de la Pineda. És un espai on hi conflueixen aquests tres sectors, la logística, la indústria i el turisme, i hem aplegat aquells projectes que entenem que relliguen i tanquen doncs el funcionament d'aquest espai. I aquí hem abocat els projectes que fan falta per relligar bé aquest espai les tres organitzacions que apuntaven: l'Ajuntament de Vilaseca, el Port de Tarragona en la part doncs més important de gruix d'actuacions, i també Repsol. Això està fet amb uns projectes que ja estàvem treballant de fa temps, les tres organitzacions, cadascú en el seu àmbit competencial, i que en l'horitzó fons europeus els apleguem, i allò que hauria passat a la millor en 15-20 anys plantegem que pugui passar molt de manera concentrada en els pròxims temps. Veurem en els pròxims mesos com l'Estat desplega les ajudes europees, amb quin criteri ho farà, si ho farà atacant grans projectes només o ho farà també en línies de subvencions temàtiques i específiques per cadascun dels temes, i per això el Calípolis Next Generation, que aglutina tot aquest tipus de projectes turístics, de sostenibilitat ambiental, logístics, industrials, tots sota el seu paraigua, també està preparat perquè cadascun d'ells tingui vida pròpia, de tal manera que si es desplega, per dir alguna cosa, doncs una línia de subvencions en l'àmbit de les infraestructures portuàries, el contradic dels Prats, es podrà presentar en aquesta línia.
si s'entreu de l'àmbit turístic, doncs el passeig marítim de la Pineda s'hi podrà presentar, o si és en l'àmbit mediambiental s'hi podrà presentar la xarxa Natura 2000, aquest doncs 370.000 metres quadrats de zona de Natura 2000 que hi ha en aquest espai, doncs es podria presentar en aquesta línia de subvenció. De tal manera que està dissenyat perquè o tot ell amb un sol paquet pugui ser objecte de subvenció, o si no, cadascuna de les fites d'aquest projecte anar a buscar les subvencions específiques. El que sap fins al dia d'avui, confia en les... en rebre fons europeus? Jo crec que els fons europeus, pel que hem anat veient, tindran uns projectes tractors a nivell estatal amb un nombre molt reduït, 3 o 4 cada any, per tant no seria la línia per la qual el Calípolis s'hi podria presentar, i després tindrà tot un desplegament en línies específiques temàtiques, que aquí serà on el Calípolis optarà a aconseguir fons europeus. Quin és l'avantatge? Aquest no és una idea que sorgeix per a verem si aconseguim alguns recursos en l'àmbit dels fons europeus, sinó que són projectes que madurs, que els estem treballant i que per tant els portarem a terme sí o sí. La diferència és si els podrem fer concentrar tots en el mateix temps i que per tant tenen molta més potència si això es pot fer en 3-4 anys, que no pas si s'ha de fer en els pròxims 10 anys el seu desplegament. En aquest gran projecte a Calípolis s'inclou la zona d'activitats logístiques, la futura sal? Sí, és la part logística del projecte. Tenim part turística, hem vist la platja de la Pineda, hem vist la part de natura, xarxa Natura 2000, uh-huh. Hem vist l'estructura portuària, el contradic dels Prats, que dèiem ara, i després en la part logística hi ha la zona d'activitats logístiques del Port de Tarragona, aquest 1 milió de metres quadrats que també hi formen part i que de fet és la part de motor econòmic d'aquest projecte. Aquí també hi ha la desaparició de la monoboia de Repsol, que també ajudarà molt, m'imagino, doncs, que la convivència entre turisme i química sigui encara millor que fins ara. Sí, aquesta és l'aposta que hi aporta Repsol uh-huh. en aquest projecte. Un tema de millora del pantalà, però a la vegada també el portar cap a l'interior del port la monoboia i tancar doncs aquest debat que en els últims anys hi havia hagut entre els dos sectors de si era compatible o no, i d'aquesta manera doncs millorar la convivència en aquest àmbit. Al Calípolis també hi ha el projecte de millora, d'ampliació de la terminal intermodal de la Boella? Aquest és un projecte que també hi és, però que el seu potencial ve bàsicament per l'acord entre el Port de Tarragona i CTC, que és una empresa participada per diferents socis logístics i també BASF, per ampliar la capacitat d'aquesta terminal. Per tant, en el Calípolis hi ha... fora de la terminal, tot el que és la millora de la infraestructura ferroviària de sortida del port de Tarragona. Però pròpiament la terminal està en l'àmbit d'aquest acord entre CTC i el port de Tarragona. Aquest acord, aquest projecte impulsat conjuntament, el van presentar fa 2-3 mesos públicament. Amb quins calendaris treballen, amb quin projecte treballen, què suposa doncs aquest salt endavant tan important pel que fa a aquesta infraestructura ferroviària dins del port? En aquest moment ja s'estan treballant els projectes d'operativa de la terminal, el que serien la part d'enginyeria de l'obra que s'hi ha de fer, aquests 20 milions d'euros d'inversió que hi farà CTC, i amb l'horitzó de que ha fet la part d'enginyeria, poder preparar la licitació d'obres, també la concessió de l'espai per part del port a CTC, i ens anem a mitjans del 2023 a l'horitzó en què les obres estiguin finalitzades i la nova terminal operant. És un horitzó que no és casualitat, perquè és l'horitzó en què es preveu que pugui estar operatiu el corredor del Mediterrani i que, per tant, doncs, puguem ja articular mercaderies en aquest àmbit de que el corredor estigui funcionant. Mm-hmm. Aquesta nova terminal, aquesta ampliació de la terminal de la Boella tan important, creu que pot entrar en contradicció amb el tema de les mercaderies, del pas de les mercaderies ferroviàries per zones urbanes, per la línia de la costa, que ja sap vostè que està creant doncs, un debat a més intens en les últimes setmanes, perquè hi ha els posicionaments precisament de diferents alcaldes del territori. Com fem compatible aquest equilibri entre els desitjos econòmics del port i de la societat en general i la qualitat de vida dels mateixos residents del Camp de Tarragona? Bé, hi ha un primer element, que és que les mercaderies que es mouran a través de la terminal són mercaderies que existeixen en el territori.
D'acord? No és que s'implanti una nova implantació industrial que generi un volum, un tràfic de mercaderies addicional per via ferroviària. Per tant, és la reordenació de les mercaderies del territori que es mouran també a través d'aquesta terminal ferroviària. I aquí el que és important és la coincidència en els actors territorials de com s'han d'ordenar les mercaderies en el nostre territori, que hi ha una coincidència clara en què les mercaderies han de passar per l'interior i els passatgers han de passar per la costa. D'aquí que en el projecte Calípolis nosaltres hi portem la millora dels accessos ferroviaris al port de Tarragona precisament per facilitar la sortida de mercaderies cap a l'interior i no pas a través del litoral. I aquest és un projecte que està en el Calípolis i en el qual ja hi estem treballant. I és important aquest consens territorial perquè ADIF, que és l'organisme que ha de fer primer els estudis i després la inversió, ha de notar que aquí hi ha una opinió unànime que ho volem d'aquesta manera, perquè en cas contrari el que tindríem és el clàssica situació de dir, escolti, quan es posin d'acord territorialment ja vindran i m'ho explicaran i llavors ja veurem en què ens gastem els diners. No és el cas, hi ha acord en el territori entre tots els sectors de que s'ha d'ordenar d'aquesta manera, els passatgers per la costa, la mercaderia per l'interior, i per tant aquest és un actiu que hem d'utilitzar per aconseguir que ADIF, doncs, en un horitzó curt de temps ja adopti mesures per ordenar-ho d'aquesta manera. I què creu que pot fer el port de Tarragona de banda d'ADIF? Vostè mateix fa un parell de setmanes, si no m'equivoco, va tenir una reunió amb la presidenta d'ADIF per altres temes, però recordem que el port de Tarragona és propietat de l'Estat i, per tant, aquí tenim un interlocutor que és també una altra empresa de l'Estat, que és ADIF. Vostès, com a port de Tarragona, vostè com a president, què creu que pot fer pel territori per insistir en aquest projecte de portar les mercaderies per l'interior? Nosaltres estem fent de corretja de transmissió d'aquesta voluntat. Ho vaig fer ja fa gairebé 2 anys, just començar de president, demanant-ho per escrit a la presidenta de DIF, i ho hem estat fent en les reunions que m'ha estat portant a terme, i aquesta que apuntes de que fa pocs dies vam estar en reunió de treball llarga tractant diferents temes, no només del port de Tarragona, sinó temes territorials, i vam entrar molt a fons en aquest sentit. I a mi m'agrada veure en forma tangible quan les coses es materialitzen, i per tant ho veurem en els pròxims mesos si això es concreta, però la impressió que en vaig tindre jo de la reunió de treball és que ADIF en els últims temps ha pres consciència de que aquí s'ha de fer aquest plantejament, i allò que es havia anunciat com a temporal, realment ha de ser temporal, i s'han de passar les mercaderies per l'interior. De fet, la presidenta de DIF, que ve de la part tècnica de l'organització, és molt executiva en aquests termes, i n'estic convençut que això ho notarem en els pròxims temps. Recordem, però, que l'experiència ens diu que el tercer fil segurament s'obrirà amb 7-8 anys de retard respecte a les primeres previsions. Això és absolutament cert, eh? Que aquell 2015 el veiem lluny. Estem al 2021 i la previsió de moment és el 2023. Exacte, eh? Per tant, ens anirem a 8 anys de retard. Però sí que és important, crec jo, que les voluntats s'anotin amb accions, eh? I per això hi apuntava, a veure què passa en els pròxims mesos, a veure com es concreten, si se'n fan els encàrrecs dels estudis, perquè és la manera de que vegem que estem en la bona línia i no pas només en l'àmbit de les bones paraules. Acabem preguntar-li per alguns números, algunes xifres, encara que siguin molt sintètiques, però com està anant fins ara l'any pel que fa al tràfic de mercaderies al port de Tarragona? Doncs aquests primers mesos, molt bona línia. És aviat encara per pronosticar com anirà tot el 2021, però segurament ens plantarem al voltant de les 30 milions de tones anuals, que és una xifra ja d'un any normal, un any pre-Covid, i per tant, doncs, amb unes xifres molt optimistes en aquests primers mesos de l'any que ens apunten a poder tancar el 21 d'una manera correcta. De moment, aquests primers 5 mesos, doncs, el comportament és prou positiu? Sí, prou positiu. De fet, jo crec que és la constatació del que jo alguna vegada explicava en la mentalitat que observava en la comunitat portuària en aquesta crisi respecte al que em deien que havia passat en l'anterior, en què la del 2008-2009 hi havia aquella sensació d'un cert fatalisme, de que això no ens en sortirem, serà lent, etc etc, i que en canvi jo en aquesta crisi, doncs, Covid, hi trobava una actitud d'explorar projectes nous,
obrir oportunitats noves, allò que semblava que no era possible en el passat de portar-ho a terme. Jo crec que un exemple molt clar d'això és la línia amb Turquia, que ens està funcionant molt bé i que es va obrir doncs, a començament d'any, en un moment en què amb una altra crisi hauria sigut lògic dir, bueno, esperem, sabrem què passa, no? I en canvi es va tirar endavant, es va concretar i està tenint bon resultat. Aquest canvi de mentalitat que hi ha hagut en aquesta crisi, jo crec que ajuda a que els resultats siguin els que estan sent i que, per tant, ens en estiguem sortint bé. Dit de paraules o d'una manera molt planera, el 2021 recuperarem des del Port de Tarragona el que es va perdre el 2020? Ens hi acostarem bastant. Jo crec que podem recuperar un 80% del que havíem perdut. Sí. Un any normal bo són 32 milions de tones, ens situarem al voltant del 30, per tant ens quedarem a prop d'això i confio que el 22 ja serà un any normal. Serà un altre repte pel proper any, pel 2022. Exacte. Un dels molts reptes que té el Port de Tarragona. Avui n'hem parlat d'alguns, dels més immediats, dels més propers, dels que seran una realitat en les properes setmanes i dels que estan plantejats a llarg termini. Avui hem repassat aquesta actualitat del Port de Tarragona amb el seu president Josep Maria Crosset. Senyor Crosset, moltes gràcies per acceptar la nostra invitació i fins la propera. Bon estiu. Gràcies a vosaltres. Gràcies a Josep Maria Crosset, el president de l'Autoritat Portuària de Tarragona, avui el convidat del Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.